Decora la teva casa amb plantes crasses. Pel seu extraordinari repertori de formes escultòriques i els mínims requeriments d'aigua i atencions, no hi ha res millor que les col·leccions de petites plantes crasses per a decorar els ambients d'interior. Això sí, han de ser molt lluminosos. Els testos combinats de crasses són un clàssic que no passa de moda i es poden utilitzar tota mena de recipients plans. Però, a més, es poden col·locar en petits testos individuals. Han de ser molt petits. A les crasses els agrada estar estretes. Algunes col·leccions de testos són molt decoratives. Podeu coordinar materials, colors, textures i al mateix temps jugar amb les diverses formes i colors de les crasses. Des de les que semblen collarets, rínxols o llargues cabelleres, fins a les que tenen forma de roseta o d'arbret. Fins i tot podeu col·locar-les amb o sense test en recipients de vidre com si fossin mini terraris. Aquestes plantes tenen fama de cuidar-se pràcticament soles, així que principiants i col·leccionistes no ho podrien tenir més fàcil. Com que no totes les plantes crasses viuen bé dins de casa, us recomanem escollir-les en la secció de plantes d'interior del vostre centre de jardineria. Ara us ensenyarem a fer una composició amb crasses en un recipient pla. Com que tenen unes arrels molt superficials, no necessiten gaire espessor de terra. Cobriu la base del recipient amb putzolana volcànica o graveta i després traieu la planta del test amb molta cura. Haureu de manipular-les amb molta delicadesa per evitar que les fulles i les tiges es facin malbé, ja que són molt fràgils. A continuació, ompliu el recipient completament amb plantes. A les crasses els agrada viure atapeïdes. Podeu combinar diferents formes, grandàries, textures o tonalitats. Ompliu els forats amb un substrat porós perquè disposin de bon drenatge i d'aire. El més adequat és l'específic per a cactus i crasses, que a més conté magnesi per a prevenir la podridura radicular. Regueu-les amb un polvoritzador d'aigua de manera que es mulli la superfície del substrat fins al nivell de les arrels. Podeu cobrir la superfície de la terra amb putzolana o graveta. Poseu-les en un lloc molt lluminós. És una condició imprescindible perquè gaudeixin d'una llarga i saludable vida. Però no els ha de tocar el sol, ja que es poden cremar. D'octubre a març no s'haurien de regar. A l'abril, maig i setembre només cal regar-les una mica 2 cops al mes i a l'estiu un cop a la setmana o cada 10 dies. Les crasses són de lent creixement i prefereixen els sòls pobres, de manera que no caldria adobar-les, si més no, el primer any. En general són plantes molt resistents a les plagues i als fongs, sempre que tinguin les condicions de cultiu adequades.